Centrant-nos en l'exercici 2013, cal dir que ha suposat un altre pas ferm cap endavant pel nostre projecte compartit. En primer lloc, hem consolidat el lideratge comercial del grup. La gestió i l'esforç de més de 30.000 empleats que conformen CaixaBank ens han permès seguir incrementant les nostres quotes de mercat. Durant el 2013, l'acció de CaixaBank es va revaloritzar un 43,6%, és a dir, un 19% més que la mitjana dels grans bancs espanyols i un 22% més que l'IBEX 35. La retribució dedicada a l'accionista seguirà en el nivell dels 1.000 milions d'euros. Al dia d'avui, l'acció té una rendibilitat per dividend atractiva de l'ordre del 4% i que un any més està a la part elevada de la graella europea. CaixaBank afronta els reptes de 2014, l'últim any del pla estratègic actual, havent complert la pràctica totalitat dels objectius que es van plantejar a finals del 2010. Vam ser molt valents fent això. Sabíem que faríem operacions inorgàniques, no sabíem quines, i les hem pogut fer. Les vam jugar i ens ha sortit bé en aquest sentit. En síntesi, hem reforçat el nostre lideratge comercial a Espanya. Som una entitat amb una de les millors ràtios de solvència i liquiditat de tota Europa i som líders en innovació. Però mirant cap al futur i analitzant quin és l'entorn que ens espera, creiem que aquest estarà marcat per una reactivació de l'economia, un increment de la pressió competitiva, en l'aparició de nous competidors internacionals, alguns d'ells possiblement provinents del sector de les noves tecnologies, i un mercat espanyol i europeu que presentarà noves oportunitats d'integració en l'àmbit de la unió bancària. No hi ha dubte que el sector extern continuarà sent el motor principal de la recuperació, però pel 2014 també comptem amb una contribució positiva del consum i de la inversió, gràcies a la millora de la confiança. I sobretot, gràcies a que l'economia espanyola ha començat a crear ocupació, una fita que era absolutament necessària per començar a reduir la taxa d'atur i encetar un cercle virtuós que ens dugui més inversions i un major ritme de creació de llocs de treball. En aquest període, el grup ha focalitzat les seves prioritats estratègiques en dues grans línies: créixer i reforçar la fortalesa financera, amb el suport, com deia, de la qualitat de servei i els valors corporatius de lideratge, confiança i responsabilitat social. I ho hem assolit. Avui tenim un 30% més de clients, gestionem un 40% més de recursos, un 28% més de crèdits, la liquiditat disponible s'ha multiplicat per 2,4 i la ràtio de solvència ha passat del 8% en l'any 2007 al 12,9% actual. En aquest context de reactivació, el 2013 ha estat un bon exercici. Un any en què hem demostrat la nostra capacitat d'execució i d'adaptació a un entorn regulatori i competitiu que ha tornat a ser molt exigent. També ho serà aquest 2014. Un any en què hem tornat a millorar la posició competitiva, guanyant penetració i quota de mercat. En definitiva, en l'exercici 2013 hem fixat les bases per un creixement eficient, solvent i rendible que ens ha de permetre millorar gradualment la rendibilitat en el futur un cop s'estabilitzin l'entorn i les dotacions. Darrere d'aquest posicionament hi ha un model de negoci basat en 3 eixos: oferta de productes i serveis àmplia i competitiva, proximitat a través d'un servei multicanal on les oficines són l'eix principal i relació amb el client, mitjançant models d'atenció, protocols i accions comercials que prioritzen el contacte permanent. A CaixaBank
ens mostrem positius davant d'aquests reptes i del nou escenari que suposa la unió bancària. Partim d'una sòlida situació financera i d'un bon posicionament a Espanya i a la zona euro, on som la 9a entitat per capitalització bursàtil.